La cultura ens envolta, ens fa créixer. Amb la nova temporada 2024-2025, la Fundació La Caixa vol donar accés a la cultura i vol fer-ho reivindicant el patrimoni, despertant l'esperit crític, tractant els grans temes d'ahir i d'avui i pensant en el demà. Us presentem les exposicions principals que arribaran aquesta temporada. Els mons d'Alícia, somiar el país de les meravelles. Gairebé 160 anys després que Lewis Carroll la imaginés el seu país de les meravelles, Alícia s'ha convertit en una icona cultural. Amb una curiositat insaciable, l'heroïna de Carroll desafia la lògica i ens ensenya a veure el món amb uns ulls nous, a buscar allò extraordinari en allò quotidià. Temps incerts, Alemanya entre guerres. Entre 1919 i 1933, Alemanya va viure una època de canvi, marcada per tensions complexes i un final tràgic. La República de Weimar va transformar els pilars del país. Van ser temps perquè la música, l'arquitectura i l'art florissin sense límits. Una mostra de fotografies, pintura o música que avui en dia continuen alimentant el nostre esperit crític. Veus del Pacífic, innovació i tradició. Una mirada a les cultures de les illes del Pacífic que durant mil·lennis han desenvolupat una gran quantitat d'objectes d'ús quotidià i cerimonial que en reflecteixen la creativitat i la sensibilitat artística. Una oportunitat per explorar de prop la genialitat artística, històrica i contemporània d'Oceania. Més de 200 peces pertanyents al British Museum quedaran a la disposició del visitant. Extraterrestres. Hi ha vida fora de la Terra? Què passaria si no estiguéssim sols a l'univers? Una mirada a la fascinació que ens ha causat la idea de l'existència de vida extraterrestre. Una resposta als futurs possibles gràcies a la ciència i la tecnologia. Records. La vida a través del cinema domèstic. Quan els germans Lumière van inventar el cinematògraf, el primer que van retratar va ser la vida quotidiana. Abans d'arribar als grans estudis, el cinema va capturar el dia a dia. El cinema domèstic és una reflexió sobre la memòria, un gran llegat visual capturat a través de telèfons intel·ligents i òptiques analògiques. Imatge, memòria i realitat es converteixen en testimoni del present per al futur. Naufragis. Arqueologia submergida. A les profunditats de l'oceà reposa un museu de tresors oblidats. Vaixells enfonsats i les seves relíquies ens descobreixen històries perdudes en el temps. Centenars d'aquests objectes per fi surten a la superfície i parlen. Ens expliquen la història d'un llegat submergit. Postals d'altres mons. Un viatge immersiu des d'una perspectiva única, la de les sondes que solquen l'espai exterior. Una experiència sensorial per viure i explorar el cosmos com mai abans s'ha fet i acostar-nos a la bellesa dels volcans gegants de mar o als llacs de metà de Tità. Matemàtiques i música. Un viatge sonor del caos al cosmos. Des del silenci més absolut fins a la sonoritat a la natura, descobreix com la música que ens emociona conté la racionalitat de les matemàtiques. Una exposició interactiva on es podran visualitzar les ones generades per la vibració d'una corda, imitar el timbre de diferents instruments o jugar amb notes, ritmes i timbres per generar un so harmònic. Rubens i els artistes del barroc flamenc. Col·leccions del Museu del Prado. Rubens va conquistar l'Europa del segle XVII amb oli i pinzell. La seva creativitat sense límits va transformar l'art per sempre. Pintures, gravats, llibres i dibuixos custodiats pel Museu Nacional del Prado ara viatgen fins a CaixaForum i ens acosten una mica més a l'univers creatiu de Rubens. Zuloaga, Anglada Camarasa. Dues visions de la modernitat. A l'Exposició Universal de París del 1900 van coincidir dos dels artistes que es van convertir en tòtems del modernisme, Ignacio Zuloaga i Hermen Anglada Camarasa. D'aquella trobada a París en va néixer una profunda amistat i aquella entranyable amistat es va escriure en cartes. La correspondència entre aquests dos artistes reviu ara les seves perspectives úniques sobre el procés creatiu, l'amor o l'art. Fora de marc, obres de Rineke Dijkstra i Philippe Parrenot. Dues obres audiovisuals de la col·lecció d'art contemporani de la Fundació La Caixa interpreten les pintures negres de Goya i la Ronda de nit de Rembrandt. Rineke Dijkstra i Philippe Parrenot ofereixen una aproximació i lectura inèdita d'aquestes dues obres mestres. CaixaForum Plus, la plataforma de vídeo i podcast que continua apostant pels millors continguts culturals i científics. La cultura que t'espera a només un clic. Aquestes seran les propostes principals de la nova temporada 2024-2025 de la Fundació La Caixa. L'experiència CaixaForum anirà més enllà de les exposicions, amb una oferta àmplia i variada que inclourà música, art, ciència, tecnologia o medi ambient, entre d'altres. Un espai de trobada i intercanvi on la divulgació i l'experimentació amb les arts i el coneixement afavoreixen el pensament crític, l'aprenentatge i la cohesió social. La cultura és a CaixaForum. Inventem, imaginem, reflexionem i participem. Creixem en la cultura. Thank you.